crec que la cosa està prou mal plantejada, que la urgència en aquest cas és un autèntic error i havent arguments a favor de la proposta per a que, torna a repetir, els treballadors tinguin dret a compensar la seva nòmina, però havent moltíssims arguments en contra del procés i tinguin en compte que pot haver algú que per aquests arguments en contra per aquests efectes de tramitació impugne el tema a un treballador, per exemple, alguns que no cobren. Nosaltres anem a abstindre-nos com a grup. Anem a abstindre-nos. Però deixem una porta oberta perquè a partir de després, quan se vote, no sabem com se va aplicar. I potser l'aplicació o alguna novetat que aparega després i que en aquest moment desconeguem impedisca la tramitació correcta del punt. I en aquest moment podem estar presents i podem tenir una porta oberta per presentar al·legacions si és menester o per anar a un contenciós si és menester. Per això, deixant molt clar que el grup del Bloc Compromís s'absté, que el sentir dels 6 components del Bloc Compromís és abstindre's, una persona d'aquest grup va votar en contra per poder tindre després la possibilitat de personar-se, ja siga com a part interessada en una reclamació al nivell que siga o en un contenciós al nivell que siga, perquè és requisit indispensable haver votat en contra de la proposta. Per tant, un de nosaltres votarà en contra.